Tianenques, tianencs, avui és el Dia Meteorològic Mundial per commemorar que, tal dia com avui, 23 de març de l'any 1950, per tant fa just 70 anys, es va signar el conveni de fundació de l'Organització Meteorològica Mundial. Enguany, amb un lema molt clar, compta cada gota compta, per posar èmfasi en la necessitat de fer un ús responsable, un consum responsable de l'aigua. I què millor per celebrar el Dia Meteorològic Mundial que pluja com la que al llarg del matí ha d'anar caient a Tiana, tot i que a mesura que ens acostem al migdia anirà a menys aquesta precipitació i fins i tot s'obriran clarianes durant la tarda, força clarianes, tindrem força estones de sol, tot i que amb un temps una mica canviant, un cel una mica canviant, i amb alguns ruixats aquí darrere la Conreria cap al Vallès, que poden afectar també Tiana, però preferentment les precipitacions al poble durant el matí, amb una temperatura que al migdia estarà entorn dels 16 graus.